Mira, ha baixat tot el barri a despedir el Quico. Señor conductor, que hay un señor ahí atrás que le ha dado un infarto. Le practiqué el masaje cardíaco. Y entonces el hombre ya, digamos, reaccionó y hizo como que quiso volver. Sembla que hi arriba l'autobús, arriba en Roque, el número 39, a punt per portar tots aquests nens i nenes a l'escola. Bon dia, Àlex. Sí. Per tu? Sí. Oh, això és de 4 anys d'estar aquí a la línia. Totes les nanos les coneixo i hem fet un vincle aquí, que ja en el col·legi també ho veureu, que tots som com una família a aquesta hora. T'emociona sabent que és l'últim dia? Sí, sí, ara fins al setembre ja no us ho veuré, ja els veurem més grans i tots, és una satisfacció per a mi. Gràcies per ajudar-nos a moure la ciutat i la seva gent. Gràcies per la vostra constància i professionalitat. Gràcies per ser-hi sempre que us necessitem. Gràcies per ser un bon company o una bona companya. Gràcies per fer TMB cada cop més gran i millor empresa. Sense vosaltres, TMB no seria possible. Moltes gràcies.